Bé, corsaris, seguim amb el viatge. Un dels elements que us trobareu a les muntanyes seran els rius i els llacs. Però, què són els rius i els llacs? Els rius són corrents d'aigua contínua dolça. Els rius generen un paisatge molt peculiar a les muntanyes. Neixen als cims i desemboquen al mar o un altre riu. Els rius tenen tres parts: el curs alt, el curs mitjà i el curs baix. El curs alt és on neix el riu. L'aigua corre amb molta velocitat i força per els vessants de la muntanya. El curs mitjà és quan el riu travessa les parts més planes de la muntanya. Finalment, el curs baix. El riu aquí flueix lentament i es dipositen sediments que el riu ha anat arrossegant al llarg del seu camí. I els llacs? Què són els llacs? Són els tancaments d'aigua dolça a la natura. Els rius i els llacs tenen molta importància a la natura. Generen uns ecosistemes molt peculiars on hi viuen gran quantitat d'animals i espècies vegetals. La teva missió, corsari, és cuidar sempre d'aquests ecosistemes. Pots continuar les teves missions. Sort, corsaris!